500 de juvenil masculí, que hauran de recórrer 1.000 metres. 3 girs per arribar al final. Arribant al segon gir d'aquesta regata del juvenil masculí. Encarant ja la noia. Faltan las 3 del sènior. Gira en aquests moments el segon gir. Tercera posició per una passió de Badalona. En quarts, Moment de Badalona. Camins que agafen brandida, que agafen avantatge en aquest llarg per anar encara en l'últim gir d'aquesta regata de 1.000 metres en categoria de juvenil masculí. Recordem també assistir a la primera regata de la tercera temporada de la televisió en lliure de Llaguts. La següent serà Arenys, després anirem cap a Roses, Guix, Deltebre, Cambrils, i la temporada es tancarà altre cop aquí a Lloret, en aquest cas a Sagareta, organitzada pel Club dels Pescadors. I la temporada acabarà amb el campionat de Catalunya a Badalona, a finals de setembre. L'interès Campins s'haurà en cursa en aquesta final del juvenil masculí. Aquí al platja de Santa Cristina, amb un dia molt assolellat i el mar força tranquil. Surt del gir ara mateix Cambrils, amb ganes de guanyar aquesta
en segona posició. La de Seu de la dona en tercera posició, molt